La Sibil·la, interpretada per Claudia Nadal Rojo, precedida dels dos acòlits en serials, es dirigeix a saludar també el bisbe. I tornarà a la sacristia dels vermells per la banda de la trona grossa, que és el passadís lateral. L'ha d'acompanyar en el càntic l'orgue, es titulat a la seu Bartomeu Lut, i també la capella del Vermells, dirigida per Antoni Josep Salvà, que és director de Sant Josep Obrer, del col·legi Sant Josep Obrer.